Salutacions, molt bona nit a tots els telespectadors, als xiquets i xiquetes i sobretot als que sabem que els agradaria estar al carrer i avui no poden estar-ho. Molt bona nit a tots i no patiu perquè anem a fer-vos arribar tots els detalls de la nit més màgica i més especial per a tots els xiquets i també per als més grans de la comarca de la Safor. Nit de Reis, acompanyant-nos en les tasques informatives, tindrem a peu de carrer recollint totes aquestes impressions, aquestes emocions dels menús al company José Vicenç. José, una nit que promet moltíssim i que sobretot està tintada pel factor sorpresa. Sí, això és el que ens han comentat, no? La sorpresa que pot haver en esta cavalcada, que molta gent ja ens ha anticipat que va ser molt bona, una cavalcada molt ben treballada per moltes associacions, per moltes comissions falleres i molta gent que ha volgut participar i fer una gran cavalcada com es mereix la ciutat de Gandia i, per supost, així anem a veure-ho. Tenim molts xiquets emocionats a peu de carrer i anem a recollir-los, tots els testics, el que ens conten, les emocions, els moments, tot així a este especial de la cavalcada de Reis, clar que sí. Veiem ahir al fons que ja estan a punt d'arribar, veiem aquestes llums característiques de la policia de Gandia que ve fent l'entrada, no? Així se dona inici al que serà la cavalgada dels Reis Mags d'Orient a Gandia. Tenim també ajudant-nos en les tasques informatives, preparats ja dins del Teatre Serrano, el director del Preventori Infantil, Nuestra Senyora de l'Amparo, Juan Miguel Lloret. Ara en un segonet estarem amb ell i començarem a parlar amb ells, i també tota una excepció tindré el que segur l'artífex del que veurem en uns minuts, el regidor de Cultura, Tradicions i Fira i Festes, Joan Muñoz. Així que la meva feina així fora al carrer acaba, arriba fins així. José, et cedis que el micròfon i quan vulguis ja començar a recollir totes les impressions dels menudets. Perfecte, així ens quedem. Gràcies. Ens demanes pas quan vulguis. Molt bé, gràcies. Fins ara. Fins ara, adeu. Nosaltres així ens quedem, hi ha que dir que fa una miqueta de fresqueta, encara que tenim 14 graus, la sensació tèrmica és molt baixa a conseqüència del fred, de l'aire que tenim, d'aquest vent que dona un poc de fred de l'ambient, però és així, sí que s'han eixit tots al carrer, els tenim tots així, i anem a preguntar ja els primers protagonistes d'aquesta vesprada, quina emoció, perquè estan a punt de veure com venen els Reis Mags d'Orient, i anem a preguntar-los precisament als protagonistes d'aquesta vesprada. Hola, què tal? Bien. Bien, estàs esperant a que vengan los Reis Magos, ¿verdad? Sí. Bueno, ¿tú eres de Melchor, de Gaspar o de Baltasar? Baltasar. Baltasar. Y bueno, ¿y cuántos regalos les has pedido? Porque creo que le habrás pedido un montón, ¿no? Sí. Sí, la cosa es que si te has portado bien o no. Sí. ¿Sí te has portado muy bien? Sí. ¿Sí? ¿Seguro o solo estos días de Navidad? Hay veces que tengo que mejorar, pero bueno, bien. Pero bien, ¿no? Tú entonces me has dicho que eres del rey Baltasar. Baltasar. Bueno, pues esperando a que lleguen y supongo que muchos regalos, muchos caramelos. Sí. Mm-hmm. Muy bien, pues nada, a disfrutar, ¿eh? Y cuidadito, esta noche leche y galletas. Ya. ¿Ya las tienen puestas? Sí. Vale, perfecto. Poquito de Colacao también, ¿no? No. No, blanquita, ¿no? Sí. Muy bien, muchas gracias. Bueno, como puedo comprobar, el chiquete están muy emocionados, están impacientes a que apleguen los tres Reis Mags de Orient, que ya veguem que están a punto de entrar, a punto de pasar por este paseo de las Germanías de Gandía, por esta zona on hem instalat les càmeres de Teleset Safor. Y per descomptat, continuem arreplegant testis, continuem arreplegant als protagonistes d'aquesta autèntica nit màgica, com se sol dir, la nit dels Reis Mags d'Orient. I, per exemple, tenim així una xiqueta més, Majoreta. Hola, què tal? Hola. Hola, bueno, tu ja tienes la bolsa preparada, supongo que para recibir muchos caramelos, sí, ¿no? Sí. Bueno, y aparte de caramelos, habrás pedido un montón de regalos esta noche. Sí, ¿los vas a tener todos? ¿Qué? No. ¿No? ¿Cómo que no? ¿Todo lo que has pedido no vas a tener nada? Ah, sí, sí. Ah, vale. ¿Qué has pedido? Vamos a ver. Vamos a contarle a toda la audiencia qué has pedido hoy. Un reloj. Y muchas cosas. Muchas cosas. Bueno, vamos a ver si hay suerte, cruza los dedos y esta noche veremos si ocurre la magia, ¿no? Sí. Bueno, habrá que estar muy atentos. Yo, de veritat, estaría molt pendent de la nit, de esta nit màgica y de qualsevol soroll a qualsevol lloc de la casa, porque en qualsevol moment pot vindre
el rei mag d'Orient i portar-nos els regalets. De moment els anem a veure anticipadament. Recordem que després de passar per ací plegaran a la plaça de l'Ajuntament, a eixa balconada, a eixa façana de l'Ajuntament de Gandia, on llegiran eixe missatge reial i després baixaran per a compartir l'alegria amb tots els xiquets de la ciutat de Gandia que vulguin conèixer de ben a prop els reis mags d'Orient. Ahí estem veient ja la capçalera de la cavalcada i, per supost, anem a veure què ens conten els nostres companys allà a dalt, Majo Seyens, que està molt ben acompanyada. Conta'ns, Majo. Moltíssimes gràcies, José. Ja hem vist els presents, ara sí ja escoltem les veus dels que estaran una estoneta amb nosaltres. Joan Muñoz, regidor de Cultura, Tradicions i Fira i Festes, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Juan Milloret, director del Preventori Infantil, Nostra Senyora de l'Amparo, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. És un plaer. Una nit màgica, Joan, una nit que es presentava complicada l'organitzar una desfilada en les que has d'aglutinar a quasi al voltant de 200 persones aproximadament perquè tot isca perfecte. Contes com ha sigut aquest procés de preparació per a portar els Reis Mag d'Orient a Gandia. Sí, és prou complicat perquè, clar, ja que venen els Reis, tenim que volcar-nos perquè tinguin una gran cavalcada i que tot el públic, tota la gent, els xiquets, els pares, tots, puguen saludar-los i veure'ls. I clar, els Reis es mereixen pues, això, que tirem el lleu, que fem tot el possible. Aleshores, sí, és un poc complicat perquè la gent vol participar, però tots sabem que quan participa la gent pues, és una manera de lo que puguen. I llavors no saps mai les sorpreses que pots trobar a última hora, perquè potser li diuen, mira, nosaltres podem anar a acompanyar el rei i serem 40. I venen este dia i el diuen, només som 20. No, és que al final no ho provem, que no saps mai, i és tota una incògnita a veure què passarà. Està tot organitzat, portem molts mesos, els hem preparat unes carrosses molt boniques per a que puguen lluir-se. Esta vegada no ens han llogat les carrosses, s'han fet així, i per tant jo crec que estaran molt bé i espero que a la gent li agradi. Un factor que també ha agradat moltíssim és la despolitització del dia, per així dir-ho, perquè les figures de ses majestats reials han anat acompanyades dels seus pages i del seu sèquit reial, però no han estat acompanyats de cap polític. Efectivament, nosaltres pensem que la festa és pels xiquets i pels reis, els reis són els convidats i els xiquets són els partícips que fan la festa i per tant els polítics ahir d'alguna manera sobrem. O sigui, sí que estarem ara, de fet jo estaré un momentiu perquè després tinc que anar, sí que estarem per una qüestió de delicadea esperant-los en la porta de l'Ajuntament, però per rebre-los simplement, però al balcó pujarà només l'alcaldessa que dirà unes paraules als habitants de Gandia i els tres reis. Tots els demés regidors, per exemple, ens quedarem baix, no pujarem, el mateix que demà passarà quan vagin a l'hospital o quan vagin no hi haurà polítics, són ells els que aniran per les habitacions, i tal, perquè la festa és això, és pas xiquets i és pas reis, no és per a nosaltres. Nosaltres estem per a facilitar que es puga produir aquesta festa, però res més. I altre punt o altra novetat que també cal remarcar, com ja ha anomenat el nostre company José Vicenç, és que els Reis Mags d'Orient baixaran una vegada a GNMS i aquest missatge reial a rebre a tots els xiquets de la ciutat. Seran una estoneta per a rebre a tots els que puguen. Efectivament, això també és un altre canvi, perquè el que passava abans és que estaven allí, pues, el mateix, els regidors estaven, i entonces hi havia xiquets que coneixien els regidors o bé fills i tal, i després pujaven al balcó i els xiquets de baix veien pues, que n'hi havia un balcó on estaven els reis i els altres balcons podien haver xiquets, i és això un poc de dir, perquè jo no, perquè no estic ahí, entonces ara han pensat, no, només puja l'alcaldessa i els tres reis, i tots els altres es queden baix. I després els reis que baixen i que cada xiquet vaig a saludar el seu rei de predilecció i tal, i que si vol pues es fotografia i tal, i li donaran un detallet i podrà saludar el seu rei, però no n'hi haurà privilegis per ningú, tots estaran baix esperant els reis. Tots els xiquets de Gandia seran iguals aquesta nit. Bueno, jo, bueno, t'ho dic també per egoisme, confien que no siguin massa xiquets, perquè la veritat és que molts xiquets el que tenen ganes és quan acaba la cavalcada, quan veuen passar la cavalcada, és anar-se'n a casa per veure els regals que els han deixat els reis. I calculo que vinguin molta gent i tal, no sé el que passarà, i confien que puguem obsequiar a tots els xiquets que vinguin. Joan, un segonet, perquè el nostre company José Vicenç em sembla que té algun protagonista. Endavant, José, quan vulguis, amb qui estàs? Per a fer un poquet d'estona, ens hem sentat un ratet ací al passeig de les Germanies per a fer temps un poc, per a que vinga la cabalgada dels Reis Mags d'Orient. I per això ens hem vingut amb els xiquets, amb els autèntics protagonistes. Saludamos a la càmera, hacemos hola. Bueno, aquí estan, ací estan els xiquets. Anem a preguntar-los què han demanat per a esta nit màgica. Jo crec que un fum de coses i anem a saber, per exemple, com te llamas tu? Óscar. Óscar, ¿tú qué has pedido en esta noche? Un dinosaurio que se puede manejar con la mano, un coche teledirigido. Yo no me atrevo, ¿eh? Y
¿Y qué más? ¿Y qué más? Y un montón de cosas. Sí. Sí. Vale, pero tú te has portado bien. ¿Has sido bueno y te has portado muy, muy bien? Más o menos. Más o menos. ¿Tú cómo te llamas? Candela. Candela. ¿Y tú qué has pedido? Pues una muñeca. ¿Una muñeca ya está? No, muchas cosas más, pero no las voy a decir. Ah, vale, vale. Pero tú has sacado buenas notas, has sido buena. ¿Sí? ¿Seguro? Sí. Bueno, ¿os habéis portado bien todos? Sí. Dicen que sí, diuen que sí. Nema Boreu, llamateis. Está a punto de arribar la cabalcada. De momento, la policía encapsulant la comitiva. Així que tornem als estudis, tornem al Teatre Serrano i ens continuem contant coses i detalls d'esta cabalcada 2017 a Gandia. Moltíssimes gràcies, José. Estàvem comentant així, Joan, Juan Millo, que és inevitable emocionar-se al veure aquesta esperança amb la que esperen els Reis Mags d'Orient. Juan Millo, abans hem de començar, abans de tot, parlant amb tu, amb aquesta recaptació magnífica, els 29.500 euros que s'han recollit i que destinareu per a millorar la qualitat de vida dels xiquets que teniu al preventori infantil. Sí. És la veritat, jo penso que vam tindre un avançament dels Reis en aquesta campanya que farem, que jo crec que per a tots quan vaig per Gandia te ven, t'escuchen, te oyen i tots connecten la campanyeta. És que és algo tradicional en el Nadal de Gandia, no? I per tant vam tindre molt bona recaudació que ha sigut augmentada avui en una donació que ha fet el club de Corre Garbí en 1.000 i pico d'euros i per tant hem arribat als 29.500 euros, és a dir, ens han deixat el 30.000 perquè això siga per a l'any que ve. Per tant, càrrega d'il·lusió, lo de 30.000 a l'any que ve és una brometa perquè superar cada vegada el que estem superant és quasi una utopia. És increïble, veritat, que estan en la situació que ens troben moltíssimes famílies, encara cadascuna porta el seu xicotet granet d'arena, 5 euros, 10 euros, 5 i així, així. Tots els aforencs fem i arribem a la suma d'enguany 29.500 euros i esperem que, com tu bé has dit, l'any que ve superem eixa barrera dels 30 que està ahí, està ahí, de segur que l'any que ve l'aconseguirem. Que això ja costa molt, no? Costa. Ara anem a la il·lusió. De si ara anem a la il·lusió. Que si avui n'hi ha il·lusió, tindrem il·lusió l'any que ve per la campanya. De segur que sí. Com viuen els xiquets del preventori el dia de Reis? Conta'ns com... Sí. Què et contaven a tu? Jo penso que avui xiquets estaran veient tots la cabalgada de Reis perquè demà tenen que esperar que arriben al preventori per l'esperar. I allí jo sé que avui ha anat i els seus pajes ja havien estat fent les seues llavors per a que tots tingueren els seus regalets. Llavors, per tant, il·lusió per a esta nit de veure-los i il·lusió de demà per a replegar els regalets. I així comencem a veure ja la primera comparsa del que és la cabalcada. És... Conta'ns, Joan, què és el que estem veient. No, ara veurem primer que res, bueno, veu un motocarro que era carregat i a més han pintat de fosc així els paquets com si portaren carbó. O sigui que si este és el que porta carbó, deixem-lo passar ràpid i anem als altres que són els bons. Sí, sí. I bé, després d'ell ja ve la campana, o sigui, el campanòfono crec que es diu, no sé si et dic un animal, crec que es diu aixina, que és la campana, i entonces estaran ahí, que és el que anuncia i és el que es comença. Després està seguint l'estrella, en un catalec, o sigui, el catalec anem mirant i buscant l'estrella. O sigui, és això, o sigui, es comença ja tota la fantasia. I el que té d'especial, com també has dit tu, és que participen totes les associacions, moltíssimes associacions de Gandia i de la comarca de la Safor que volen estar acompanyant, com no pot ser d'altra manera, les majestats reials. Efectivament, és que jo sé que és una il·lusió enorme, perquè estar ahí i veure la careta de tots els xiquets i dels adults, també dels adults, de com tenen, de quan veuen passar a les figures, quan veuen esperant els Reis com estan, és una il·lusió. I quan estàs participant en ella, bueno, és que no té nom, és que és impagable. També... El xocarro ja l'hauran tret d'Orient, perquè així ja no se'n veuen, no? Bueno, es va fer fa molts anys, això sí que sé que es va fer fa molts anys i és una cosa que tenim allí guardadeta, sí, sí, molt curiosa. Veiem eixes caretes amb les bosses preparades també per si cau alguna llepolia, algun caramelet. Hi ha que veure que avui, per el fred que fa, perquè estan tots abrigats, però no es mou ningú. És la il·lusió aquesta tan gran dels xiquets d'estar ahí esperant que passin els Reis, que ja pot venir unes inclemències fortes, que ahí està la gent. És més la sensació tèrmica de la humitat, perquè fa 14 graus, tampoc és una temperatura molt baixa. Clar, que també venim d'ahir, que feia una ponentà tremenda, i això sí que ha sigut un canvi. Estaves comentant-me també, Joan, que un dels moments que a tu m'està borrona cada any és veure quan passen els Reis Mags d'Orient, quan hi ha pares que s'acosten i xiquets s'hi donen
en el xupló. Efectivament. En eixa promesa de que deixen de ser nadons i comença ja sí que sí, la vida. Això és un, no sé, és cada vegada, és el que tu dius, taborrona, no? Perquè és, és molt emocionant, sobretot perquè veus la careta del xiquet que per una banda té il·lusió per veure que li ha donat el xupló al rei, però per l'altra sap que s'ha quedat sense el xupló i és una, un mar de contradiccions el que té en la cara. És molt bonic, és molt bonic. Estem sentint ja el les campanes. Estem sentint així les campanes, així veiem l'estel, els astrònoms i l'esfera amb els seus llargavistes. També veiem com s'omplin el els faré, carrers. El que n'hi haurà també que veure aquest any és que quasi totes les figures i totes les comparses aniran molt davant i els reis estaran quasi agrupats al final. O sigui, no estarà, no tindrà un rei, després una espècie de boato i tal, i després un altre rei, sinó que entre un rei i l'altre n'hi haurà molt poquet. La idea és que arriben els tres quasi al mateix temps davant de l'Ajuntament. Ah, és a dir, que hi ha una desfilada de tot el que és, diguem, el que va previ als Reis Mags d'Orient i després ja veurem... I després pràcticament els tres en apenes personatges entre un rei i l'altre. Aquesta és una altra de les coses que també hem volgut fer en guany, sobretot per agilitzar, perquè moltes vegades passava que un rei, un xiquet ve a passar a un rei, a lo millor no era el seu era el que venia darrere, sí. I per lo que sí, hi havia un tall i es feia etern, i es feia etern, des d'un rei a l'altre es feia etern per si passava qualsevol cosa. Mira, si estem veient els pastores, disculpa que talle, però és que vull que quede tot dit per a saber quines són les associacions que participen i els pastorets que estem veient així en pantalla ara mateix són pastores de la falla Alqueria Nova que han volgut també sumar-se. Efectivament. Li comentem al nostre company José Vicenç que quan vulga ens pot tallar per a replegar i per a dir-nos qualsevol impressió dels menudets que avui són els protagonistes. No sé si estareu d'acord amb mi en que no és una nit sols especial per als xiquets, sinó que veiem que les cares dels pares en veure com disfruten, com estan gaudint els més menudets, suposo que vosaltres vos passarà alguna cosa semblant amb els nebots, amb qui siga. Jo ho ha passat en els meus fills. La primera de les escenes d'aquesta cavalcada és la del naixement, la dels pastorets i sobre la més tradicional, diguem, d'aquesta cavalcada dels Reis Mags d'Orient. I anem a preguntar a algun dels protagonistes, per exemple, aquesta pastora. Hola, què tal? Vine a parlar amb mi, mire. Bueno, tu eres la pastora, no? Sí, sí. La divina pastora. Sí. Quina és la vostra comissió, quina és la vostra feina sí, en aquesta part? Pues donar caramelos i pastissets. I pastissets, però sí. Has fet tu els pastissets? No. Ah, no, jo pensava que havies estat tota la vesprada i fent massa. No. No. Bueno, imagina que contenta, no? La cavalcada sí. T'agrada, animals, com podem comprovar? Sí, està molt xulo tot. És la primera vegada que participe i la veritat és que vaig a participar totes les vegades que faig falta. Molt bé, pues és una bona iniciativa, moltes gràcies. Gent, com esta xica fa que esta cavalcada siga possible? I ahí està la resposta. Moltíssimes gràcies, José. També cal dir que se'ns ha passat abans que el campanòfono que anava davant de tot és el de la banda de Beniopo, que també hi ha que agrair la seva presència. Sí, comentàvem que efectivament té que vindre gent de Gandia que vagi orientant els reis i els pajes quina és la situació de la ciutat perquè puguin arribar a tots els llocs, els més recòndits. I així el so característic que deixem ara escoltar un segonet dels dolçainers i tabaleters de la Safor. Hem sentit-los. I el que veiem ahir era la carrossa de l'Anunciació que portava l'Àngel i els pastorets, que també és de tota la gent que va dalt des de la falla Alqueria Nova. Enguany, que és difícil ja veure-los, no? Perquè és un animaletge a extingir, no? Però està molt bé. Animen, els animaletges animen moltíssim, la cabalgata també. Sí, els xiquets es fa també moltíssima il·lusió veure-los de prop. Sí. I ells també se sentiran estranys perquè no és la faena d'ells, no?
però que la veritat sí, és que Gandia està repleta de gent, és increïble com un dia com estos, tots els anys tenim que repetir lo mateix, la quantitat de gent que hi ha al carrer, de majorets i molts, molts, molts menudets, perquè com tu has dit antes, els majorets també tenim la nostra il·lusió, no? La nostra il·lusió de veure com són els xiquets feliços. També res d'aquesta cavalcada seria possible sense l'ajuda, com hem dit, de la policia, de Protecció Civil, que així estem veient, els agents de Protecció Civil que s'encarreguen de supervisar que tot estiga succeint de forma correcta, que no passi res i si passarà qualsevol cosa que esperem que no, ells actuen de forma immediata. I així veiem a més pastorets repartint caramels i com hem vist abans els xiquets que tenien les bolsetes preparades van omplint-les amb els caramelets. I al final les carretilles estaran buides, no? Perquè hauran fet el reparto per a tots els xiquets i xiquetes de Gandia. Més dolç sanguinet, més tabaleters, instrument propi valencià i del poble. Són els que fiquen la banda sonora. La nostra música, dolçaina i tabalet. I així la carrossa de l'Anunciació. L'Àngel... Bueno, serà el naixement ja. La carrossa del naixement, perdó, que ha dit l'Anunciació, la de l'Anunciació era la d'abans, així veiem a l'Àngel, a la Verge i a Sant Josep. Un forcat, com antes, es treballava la terra. I així, els abanderats que tenim així són 18 persones de la Fundació Espurna, que també viuen d'una forma molt especial aquesta cavalcada i sempre volen aportar el seu granet d'arena i així estan, abanderats dels Reis Mags d'Orient. Una batucada. I ara deixem de parlar una estona perquè escoltem la percussió de Cum Cum Tra. I així tenim un element molt especial, un dels elements més característics de les festes saforenques, com és el foc. Em sembla que deu ser un boato, no? Sí, així tenim un boato. Aquest boato sembla que pertany, si no estic equivocada, la falla de la Sagrada Família Corea. Sí, així venen. Les sensacions dels xiquets ens comentaven abans de començar que estaven molt nerviosos, que no sabien, que s'havien portat amistat una estoneta parlant en molts d'ells i ens deien que havien enviat, mira Fernando, de la Falla de Corea, que havien enviat les seues cartes als Reis Mags d'Orient, que s'havien portat molt bé, però que tot i això el nervi està ahí perquè no sabien si anaven a rebre tot el que havien demanat, si no, també estaven molt nerviosos per tindre la figura dels Reis Mags davant. És una nit molt important per a ells. És una preocupació, però des dels col·legis ja va indicant-se que n'hi ha que demanar, que n'hi ha que ser solidaris amb els altres, que no demanen molt. Ah, molt bé. Tenim un segonet. Tenim el company José Vicenç. De seguida continuem, Juanmi. Endavant, José, quan vulguis. Una de les, bueno, anem a dir una de les figures importants en la cavalcada i sobretot en el rei Mag de Melchor,
es esta anomenada comparsa. Yo que es un boato, ¿no? Es un boato. Es un boato que comparsa. Vale, boato. ¿Tú te has portado, eh? Yo no tengo muy claro, ¿eh? Ahora le preguntes al rey. Bueno, ¿qué tal? Muy bien. Sí, ¿no? Un poco de frescoreta, pero muy bien. A participar, les falles y todo les haces. Si otra falla, sí que a participar. Venga, pues el Isem va a continuar. Así tenim el boato con ensadit el company y supose que per darrere el rey Mac Melchor. Moltíssimes gràcies, José. Pepe Pintado també ha volgut sumar-se. Disculpa que t'he tallat, ja pots continuar, Juanmi. Sí, sí. No, que estàvem comentant també que veurem els boatos tots junts per a que els reis vinguin després junts també, no? I comentaven abans que els xiquets jo penso que també són solidaris, ho han demostrat en la campanya de Nadal i també ho demostren en la seva escritura de la Carta als Reis. És a dir, jo demane això, dona als altres xiquets i porta'm a mi el que vostè crega convenient, no? I això facilita moltíssim a les seues majestats la portada de regals, perquè a vegades demanen un tipus de xoc que no el troben i per lo menos ells ho atribueixen a que aquest regal segur que haurà fet feliç a un altre xiquet. De segur que sí. Així estem veient el següent boato, que el conformen membres i components de la falla Grau, el boato dels pergamins. Sí. Doncs sí, que no s'enfaden els xiquets i que cada vegada ho accepten millor, perquè sí, com tu has dit, saben que si no arriba aquest regal que tant desitjaven és perquè les majestats reials s'ha esgotat. De segur que han pensat que els que van a portar-los aquesta nit és el que més els convenia per a ells. Així que, xiquets i xiquetes de la Safor, si no arriba aquest regal que tant estàveu esperant, de sí, segur que era per a algun xiquet que o necessitava una miqueta segur, més, ja que pensar-ho així. Segur que sí, després la fabricació, pues que la gent fabrica, uh-huh, el xo és, però no sap d'alguna forma quina demanda tenen que tindre, no? Uh-huh. Però que després els xiquets també, que no s'assusten, perquè a vegades veuen a gent de Gandia, però ja ho han dit antes, no? És a dir, la gent de Gandia té que anar acompanyant els reis i els patxes per a que puguen entregar regals en totes les cases, no? Perquè els reis no poden conèixer la Gandia com es fa gran, no? I per tant tenen que rebre la seva ajuda. Com bé ha dit el regidor de Cultura, Tradició, Fira i Festes del Consistori Municipal, Joan Muñoz, ha explicat que tots els pobles, totes les ciutats de la nostra comarca, tant com de fora, quan arriben les majestats reials, es volquen amb ells. Clar. Per això són totes les associacions que se sumen, com bé tu has dit, per a acompanyar-los, claro, per a que siga més gran la seva arribada i per a fer eixa desfilada i, com no, per a ajudar-los a organitzar-se, a repartir els milers i milers de regals. Alguns arribaran aquesta nit, altres demà de matí, Juanvi. Per supost, és a dir, demà és un dia super especial també. Alguns ja podran dormir un hui molt intranquils esperant que ve demà, no? Però segur que per a tots, no vos, que no es preocupen, que ve esta nit o demà tindran els seus regals sense casa. Hem vist passar abans el grup de teatre, el grup d'animació La Il·lusió. Estàvem veient també després continuant el Boato Caise i ara a les nostres pantalles la banda de Beniopa, que també fica la banda sonora a aquesta cavalcada dels Reis Mags d'Orient a Gandia. I continua la cavalcada. Una cavalcada que continua amb el recorregut tradicional, a partir des de la plaça Elíptica, ha pujat per l'Avinguda de la República Argentina, continua per ací, per el Passeig de les Germanies, per el costat del Teatre Serrano, girarà cap a l'Ajuntament, pel carrer del Palau, Duc Alfons el Vell, i, com no, les majestats reials baixaran, pujaran al balcó de l'Ajuntament i donaran eixe missatge que tots els xiquets esperen escoltar. I després, tots els xiquets baix, que sí tenen l'oportunitat de veure els Reis Mags, de fer-se una fotografia amb ells i d'estar una estoneta amb els reis que tants quilòmetres han fet per a vindre ací fins a Gandia per a portar-vos els vostres regalets. Veiem també els xiquets com utilitzen la seva última tecnologia per a replegar les imatges, les càmeres, els telèfons. És increïble, veritat, Juanmi, veure l'agilitat que tenen cada vegada els més menuts. Me sorprèn, que és la veritat. Si algun aparatet no te va,
dona-li-ho al xiquet, que el xiquet te'l posarà al puesto. Però quan algun xiquet te soluciona alguna cosa del mòbil és quan el dones compte de lo major que estàs fent. Jo quan li ho dono no molts cosines menys em diuen, és que estàs fent això malament. Sí. I malament, jo estic fent-me massa major. Sí. Continua ahí, la cavalcada de Ses Majestats Reials a Gandia. I ja me apareix el rei, eh? I abans l'altre boatet. Hem vist ja el rei Melchor? No l'he vist jo encara. Ara bé, venia ja. Ja es veia en les imatges, apareixia la carrossa del rei Melchor. Ah, sí, ahí ja el tenim així, el rei Melchor. Veient mira, com nota, tot xiquets, el món... Les manetes dels xiquets, com van ja... Saluda aixes caretes, aixes mans emocionades, saludant al rei Melchor perquè se'n recorde d'ells, perquè els porten tot el que han demanat. Un gran honor per a sí, la veritat. La nostra ciutat sí, sí. Tindre els el Reis d'Orient. Sí. Jo crec que per ells també és una satisfacció gran any rere d'any veure com totes les poblacions de tot el món es volquen en els Reis Mags. Eh? Uh-huh. Per ells deuen de ser d'anar-se'n demà i després demà supersatisfets. Sí, algun que altre any hem tingut la sort, hem tingut l'honor i el privilegi de furtar-li algunes parauletes a Ses Majestats Reials i ens han dit que són unes jornades molt, molt cansades per a ell, que són esgotadores, però que paguen la pena per portar la il·lusió a les cases dels més menudets. I que no creguen, que d'avui a l'any que ve es passen tot l'any treballant, veure per on tenen que acortar, veure com tenen que confeccionar la cabalgada de l'any pròxim, a on tenen que arribar, contactar amb les empreses i fàbriques de xoguets. És increïble, eh? La veritat és que sí. I ara després, si el nostre company José Vicenç ens escolta i li ho poden fer arribar, a veure si és possible que deixi eixe micròfon que porta ell quan està passant la carrossa del rei Melchor per a que els companys de realització, Noelia Boluda, la coordinadora, a veure si pot pujar eixe micròfon per a que s'escolti a casa eixos crits dels xiquets cridant als reis perquè són molt, molt emocionants. Així que si després, si no pot ser a Gaspar, a Baltasar, a veure si podem escoltar eixe so ambient que fica els pèls de punta. I continua la cavalcada de Ses Majestats els Reis d'Orient a la nostra ciutat, a la ciutat de Gandia, però no sols a Gandia venen els Reis Mags d'Orient, també als 31 pobles que conformen la comarca de la Safor. No és tasca fàcil. Avui en el periòdic he tingut a observar que la cavalgada es fa en cada lloc a una hora determinada per a que puguen tindre presència tots els reis en totes les poblacions. I veiem així una sorpresa, sí. Un element molt especial, aquests elefants fantàstics. Sí, avui ja és difícil portar els elefants al carrer, pues lo que han fet és fer una paròdia de l'elefant molt ben lograda i tindre per lo menos la imatge també en el carrer d'aquest preciós animal que està en extinció. I quasi jo ja vaig notant els nervis dels xiquets sí. Que van veient que s'acaba la desfilada, que queda poquet i que estan cada vegada més prop els seus regalets. Uno ja quan ha vist passar el rei Melchor i dic que este és el meu, segur que dins de res en ma casa ja n'hi ha algo. I saludant al fons veiem al rei Melchor, que també arriba a saludar a tots els xiquets de la ciutat de Gandia. Les dolçaines que estem escoltant ara mateixa són els dolçaines del Sant Sepulcre. Tambors i dolçaines del Sant Sepulcre. I crec que ja tenim així a Gaspar. La gent col·laborant. Escoltem els crits de nou de tots els xiquets cridant al rei Gaspar.
A veure si el nostre company José Vicenç... Sí, sentim el soroll ja de xiquets. El sentim, ahí està. Tots volen acaparar una mirada, per breu que siga, del rei. És tan important per a ell, veritat? Sí, és una cara de sorpresa, no? Uh-huh. A mi també me mira, no? M'ha mirat. Com escoltes això? Estem escoltant-los des de ací dalt del Teatre Serrano. Escoltem els xiquets baix dir als seus pares, m'ha mirat. Sí, sí, sí. Més cavalls. Continua la cavalcada dels Reis d'Orient a la ciutat de Gandia i de nou, José Vicenç, quan vulguis i estigues amb algun protagonista o conta'ns tu mateix quina és la sensació que s'està vivint per ahir. Ens demanes pas i endavant. Així veiem més foc. Animarà, si fa una miqueta de fred avui, bueno, el foguet va calfar, no? Estem totalment impressionats amb la sensació que tenim ací a baix, a peu de carrer, veient com els xiquets entusiasmats xillen al veure el seu rei mag favorit i estan amb els ulls oberts, que apenes es creuen que pugui estar allà dalt, i és cert, estan nerviosos, estan pendents de que arribi la nit, però també de compartir aquests moments amb el seu rei mag. Estem disfrutant d'una nit meravellosa. La veritat és que està seguint una cabalgata espectacular, molta gent, molta participació, molt de foc, de fum. Estem tirant de menys animals, però en contra dels animals hem vist escenificacions artificials d'animals com aquest elefant que hem vist allí representat molt bé. I bé, molt de tirafocs, evidentment, una gran cabalgada, des de luego que sí. La veritat que sí, ja que donar l'enhorabona al consistori per aquesta cavalcada, perquè una ràfega de vent, pobres, impedeix quasi als abanderats del rei Baltasar mantenir erguides eixes banderes, però de segur que ho aconseguiran. I és que és tot un privilegi el poder viure aquestes desfilades, el poder contagiar-te de l'emoció. Mira, si veiem. Sí, els animals rapaus. I em sembla que tenim el rei allà, molt a propet. Es semblen nerviosos els xiquets, no? Uh-huh. I per fi aplega el rei mag, jo crec que més desitjat per tots els nanos. És el rei negre el que aplega fins a aquest Teatre Serrano. Estem mirant com els xiquets estan exhaustos mirant-se-lo. Ahí està. I així, un dels reis més populars, sí. Sempre ha estat Baltasar. Sí. Són moltíssims els xiquets que esperen veure al rei Baltasar, que no sabem per què, és un dels més populars i dels que més sí que es diuen, és el meu rei. Avui ja tenim el color en tota Gandia i tot, la banda també. La banda Sant Francesc de Borja, 60 persones que fiquen el punt i final a la cavalcada dels Reis Mags d'Orient a Gandia de l'any 2016. Juan Bí. Sí, la cavalcada per ací el Serrano, però tenim en compte que continua fins a l'Ajuntament, on tindrem també el missatge reial i després tots aquells xiquets i xiquetes que vulguin fer present tant el rei, també podran fer-ho en els baixos de l'Ajuntament, on estaran els tres reis a disposició de tots els xiquets que us vulguin saludar. Així és, tenim el nostre company José Vicenç, el tenim ja ahí en pantalla, així que José, si vols acomiadar... Anem a preguntar com ha anat la cavalcada, ¿te ha gustado? Sí! ¿Y cuál te ha gustado más de todos? El menchor! El chor, ¿y a quién le ha gustado Baltasar? ¡A mí! ¿A ti te ha gustado Baltasar? Sí! ¿Y va a venir esta noche a tu casa? Sí!
Bueno, la emoción de los niños está a flor de piel, están muy nerviosos y están ya contando las horas. Ahora se van a la plaza del ayuntamiento porque después del mensaje real podrán verlos, tocarlos, incluso hablar con ellos. Así que están ansiosos de que llegue ese gran momento, de que llegue la parte final, la noche mágica de esta gran cabalcada de Reis Mags 2007. Así que ens quedem en el millor sabor de boca, els xiquets. Fins l'any que ve. Moltíssimes gràcies, José Vicenç, per haver-nos apropat d'eixa manera tan particular i tan especial com ho fa ell, les sensacions, recollir tot el que estava succeint a peu de carrer en aquesta cavalcada de Reis Mags d'Orient 2016 i en la que ha sabut contagiar-nos l'emoció i transmetre's totes aquestes emocions que, com ell ha dit, estan a flor de pell. Ara esperem que en cada una de les cases els pares s'hagin deixat acondicionades, els balcons, les finestres, per a que Reis i els patxes puguen fer la seva faena i puguen entrar en facilitat, no? Perquè això abans, quan venien en animals, pues, els deixaven també pues, el seu condiment per a que les garrofetes, la palla, perquè els animals descansaren també. Avui això és una miqueta més difícil perquè ja fan ús d'escales mecàniques, de l'ascensor, i per tant, jo crec, espere i confie que els pares hagin deixat les casetes acondicionades en les menors mesures de seguretat per a que ells puguin accedir. I també molt important que recorden tots els xiquets ficar aixòs tres gotets de llet i aixòs tres galetes perquè fan moltes parades i han d'agafar força. I que no es preocupen, que si esta nit no els arriba a Reis, segur que demà matí quan s'alcen, o a l'esprà, en el preventori, o per el matí, en l'hospital, en els majors, en els franciscans, segurs que ells incansablement, per molt que es cansen avui, demà hauran recuperat forces per a deixar els regals que falten. Nosaltres ens acomiadem. Moltíssimes gràcies, Juan Miguel Lloret, director del Preventori Infantil Nostra Senyora de l'Amparo de Gandia, per haver estat un any més col·laborant amb nosaltres i fer arribar a tota la gent que està a casa, a tota aquesta gent que enviem una besada grandíssima, la gent que no pot eixir al carrer perquè els ho impedeixen les seues condicions. Esperem que aquesta retransmissió hagi estat del seu agrat. Moltíssimes gràcies a tots de nou per haver estat ahí i esperem que els Reis Mags d'Orient siguin generosos aquesta nit amb tots vostès. Moltíssimes gràcies, com sempre, per haver estat ahí. Adeu. Adeu.